Vale. Adéu. Conductor empanat, surt 5 minuts tard. El tren de les 8:55, tercer R7 del dia, ha sigut substituït per Fíbia, en comptes de 447, ja que l'estació estacionada en via 8 crec que es pot fer maniobra o que simplement està fora de servei.
Maquinista enrotllat, per cert. Dirty bit.